sobre aquesta, no? aquesta mirada global, sobre cap on va aquest estat que es va dotar d'una Constitució, el 78, que és evident que ha fracassat en el seu intent no? de, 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 anar, de caminar cap a una democràcia autèntica i cap a el que ens porti a una república, no? Mm -hmm. els valors de la república per sobre d'una monarquia que el que està fent és no? afavorint aquesta mirada de, de retrocés democràtic i de robatori, d'expoli de lo públic per afavorir unes èlits que cada, són cada vegada més riques.